un altre ben distint. Ricard Martínez Pinyol, també llicenciat, en el seu cas en Filologia Catalana i en Belles Arts. Però d'ell voldria esmentar dos trets que no tenen res a veure amb la poesia. D'una banda, i ben a prop del seu angle artístic, record una portada de la revista S'Esclov, amb un gravat seu, a punt de servei i sense títol, realitzada el 1998. Ho dic perquè, a part de poeta, és alhora gravador, interessat, lògicament, per les arts plàstiques. D'altra banda, actualment és professor de l'Institut de Miauga i diuen si ja té la panxa un poc plata. Bromes a part, han d'accentuar, tornant al tema poètic, que amb el llibre L'aspiració i el cadàver obtingui el Premi de Poesia 2010. El Premi Mallorca de Poesia 2010. De Sebastià Sansó no conec la veu del poeta que recita, però sí la veu poètica del que escriu. Com veureu, estan en la gran companyia de poetes ben joves i molt preparats. Sebastià és també llicenciat en Ciències Ambientals i en Teoria de la Literatura i Literatura Comparada. Ell fou, ho vull dir públicament amb un to d'agraïment, el qui ens recomanà el duet Silvamara que el divendres passat ens feu gaudir amb la seva bella i ensenyable actuació. No és estrany el seu coneixement musical perquè també fou membre del grup Espiral d'Embulls. Però, molt especialment, vull recordar que és l'autor de 5 poemes per a Damiauga que vaig conèixer en el llibre D.H. editat per l'Institut d'Estudis Baleàrics de la col·lecció Màscares i que aquesta nit ens farà un tast d'aquests mateixos versos dedicats al nostre poeta. No ens podem oblidar del jove músic campaner Josep Pou Guiló, que ens interpretarà 3 belles peces al piano i que, musicalment, és un jove que promet molt. Actualment estudia aquest instrument al Conservatori Professional de Música i Dansa de Mallorca i al mateix temps, a més de tocar el trombó, és membre de la Banda Municipal de Música de Campos i és component de 2 grups de jazz, un estil de música que el captiva. Quan recordava Antònia Sitjà l'altre dia, Damiauga hauria gaudit de bon de veres amb aquests cicles poètics i musicals que Campos és poesia. Potser per claure aquests mots i parlant del nostre enyorat poeta, el millor que ha donat mai la terra de Campos seria dient fer-ho amb aquests versos seus que precisament parlen dels poetes i la poesia. Diuen així: la poesia, si ho sabéssiu, globs de ginebra tudats, llesques de fum, rosegons de llenguatge, pronunciats en ganives de fusta, esgarrinxades de la pàgina blanca, ferum de viure en res, un gruix i una grapada d'aire. Homes caparruts, tenaços, genius, violents, senzillíssims com tu, animals de pel, braços de foc, capaços d'escriure de l'ungla del bolígraf,